Carles Puigdemont presideix un govern amb tres grans potes. Oriol Junqueras és el nou vicepresident i conseller d'Economia i Hisenda i és l'encarregat de coordinar tota l'àrea econòmica. Raül Romeva s'encarrega de la nova Conselleria d'Afers Exteriors i presideix la Comissió Institucional de l'Executiu. I la tercera pota la coordina Neus Munté, que repeteix com a consellera i portaveu i dirigirà l'àrea social. Precisament, el primer relleu que s'ha fet aquest migdia ha estat el de la vicepresidència entre Munté i Junqueras. És la imatge que resumeix més bé l'acord entre Convergència i Esquerra. Sense Mas en el govern i amb Junqueras a dins, serà ell, com a president d'Esquerra, el membre del govern amb més pes polític. Munté li ha regalat una caixa en forma d'estrella, com a senyal de llibertat, ha dit, plena de carmels de colors per endolcir, diu, els moments amargs que es trobi al davant. Un detall que Joana Ortega també va tenir amb Munté quan li va traspassar el càrrec. Doncs precisament després de Puigdemont, l'home fort del nou govern, com dèiem, és el president d'Esquerra. De l'àrea econòmica en pengen 4 conselleries. Són aquestes. L'exsecretari del govern, Jordi Baiget, porta Empresa i Coneixement. Meritxell Serret, vinculada a l'Assemblea Nacional Catalana i a Unió de Pagesos, s'encarrega a partir d'ara d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació. Per la seva banda, el coordinador general de Convergència, Josep Rull, és el nou conseller de Territori i Sostenibilitat. I encara sota la coordinació de Junqueras també, a Treball, Afers Socials i Famílies, hi serà, des d'ara, com veuen, Dolors Bassa, que ha estat secretària general de la UGT de les comarques de Girona. Oriol Junqueras té un paper destacat en el nou govern, en què assumeix una vicepresidència i el Departament d'Economia i Hisenda. I encara no havia rebut físicament la seva cartera de mans d'Andreu Mas-Colell, que ja aclaria un dels reptes més immediats que té. Al costat de Neus Munté, anunciava que els nous pressupostos arribaran cap al maig i confia tenir prou suports. Confiem que la majoria parlamentària permetrà fer-ho. Esperem, a més, que hi hagi més suports, si pot ser. Si finalment aquests suports no hi fossin, doncs escolteu, també és evident que ho gestionarem de la millor manera possible. Junqueras és historiador i doctor en història del pensament econòmic i assumirà aquesta àrea de pes, com va pactar amb Artur Mas. També haurà de gestionar les deteriorades finances de la Generalitat i la creació de la Hisenda pròpia. Jordi Baiget ha sigut el secretari de govern d'aquesta legislatura i home de confiança d'Artur Mas. Assumeix la cartera d'Empresa i Coneixement després que Andreu Mas-Colell i Felip Puig, ara ja exconsellers, li han fet el traspàs. Baiget haurà de potenciar la relació amb les companyies i les inversions estrangeres. Acompanyar la multitud d'iniciatives que hi ha en l'activitat productiva en els diferents sectors productius del país perquè aquestes innovin, creixin, exportin i creen ocupació. Com amb el tripartit, el Departament d'Empresa i Ocupació es torna a dividir en dos. Per una banda hi haurà Empresa i per l'altra Treball, que en aquesta ocasió suma les àrees de benestar i família. Al capdavant hi haurà Dolors Bassa, proposada per Esquerra i que prové de la UGT de Girona, sindicat del qual també prové la consellera Neus Munté. L'espera el difícil repte de reduir la taxa d'atur i la pobresa. Josep Rull, coordinador general de Convergència i un altre dels homes de confiança de Mas, serà el nou conseller de Territori i Sostenibilitat. Convergència s'emporta aquesta àrea clau a les relacions amb l'Estat, amb els repetits problemes amb Rodalies i les infraestructures, com li recordava Santi Vila. Seré un corcó per l'operador, seré un corcó per Rodalies, seré un corcó per Renfe i per Adif. També té sobre la taula el futur de Barcelona World, que el pacte per a la investidura amb la CUP va deixar en suspens. I per primera vegada una dona estarà al capdavant del Departament d'Agricultura. La nova titular és Meritxell Serret, amb una trajectòria que passa per Unió de Pagesos Món Rural i per l'Assemblea Nacional Catalana. L'exeurodiputat d'Iniciativa, Raül Romeva, porta la nova Conselleria d'Afers Exteriors, Relacions Institucionals i Transparència. D'ell en depenen 3 carteres més. La convergent Meritxell Borràs, de l'Hospitalet de Llobregat, es manté com a consellera de Governació, una cartera a la qual s'afegeixen les competències d'habitatge. També continua a Interior l'exdiputat a Madrid, Jordi Jané. Tots dos van entrar al govern al juny quan en va marxar Unió. I encara dins d'aquesta àrea institucional, una nova incorporació a Justícia, Carles Mundó, que va ser, en concret, director de gabinet durant el tripartit i secretari de mitjans de comunicació. Raül Romeva, que capitanejarà l'àrea d'Afers Exteriors, Institucionals i Transparència, rebia aquest migdia el traspàs de mans del secretari d'Afers Exteriors, Roger Albinyana.
Una secretaria que es potencia amb Romeva al capdavant amb la creació d'un departament que impulsarà la diplomàcia i l'acció exterior del govern. Els 10 anys d'experiència de Raül Romeva com a eurodiputat d'Iniciativa al Parlament Europeu i la seva condició de doctor en Relacions Internacionals l'avalen per poder explicar al món el procés de desconnexió i buscar els suports per reconèixer un nou estat. Nosaltres tenim, òbviament, una feina molt important a fer de cara a explicar-nos de cara en fora i, sobretot, explicar el què, el per què i el com ho farem. Però hi ha una altra feina també és molt important a fer, que és explicar què podem oferir. Volem fer-ho bé i ho volem fer-ho, com sempre hem dit, amb un diàleg constant i permanent amb tots els actors, siguin de l'Estat, o siguin de la Unió Europea, o siguin de la resta del món. A més, Romeva coordinarà els departaments de Governació, Interior i Justícia. A Governació continua la convergent Meritxell Borràs, llicenciada en Gestió d'Empreses, que té sota el seu càrrec els funcionaris de la Generalitat, els quals haurà de formar i modernitzar per afrontar les necessitats d'un nou estat. A Interior, al capdavant dels Mossos d'Esquadra, en un període que es presenta de força tensió amb l'Estat, també continua un altre convergent, Jordi Jané, expert en dret constitucional. Una de les prioritats serà la lluita antiterrorista contra el fenomen jihadista. Finalment, Carles Mundó serà el conseller de Justícia. Mundó, que ha rebut el traspàs del conseller sortint Germà Gordó, és llicenciat en dret i militant d'Esquerra i ja va ocupar càrrecs al govern a l'època del tripartit. En aquesta nova etapa, marcada per un procés constituent i un pas de la legalitat espanyola a una de catalana, el repte principal serà generar confiança, aportant seguretat jurídica al procés. I finalment, l'exvicepresidenta Neus Munté serà la responsable de la Comissió Social del Govern. En molt pocs anys, aquesta cara ha passat de ser una cara desconeguda de la política catalana a un dels puntals de l'executiu, on ara serà consellera de Presidència i portaveu. Sindicalista de la UGT, encarna el perfil més social de Convergència. D'ella en dependran les conselleries de Salut, Ensenyament i Cultura. L'exsocialista Toni Comín substitueix Boi Ruiz al capdavant de Salut. Ensenyament el portarà la consellera més jove, Meritxell Ruiz, de 38 anys, que ha estat directora general amb Irene Rigau, i continua en el govern, però canvia de cartera l'exalcalde de Figueres. Santi Vila passa de Territori i Sostenibilitat a Cultura. Comín i Ruiz faran el traspàs de carteres aquesta tarda. Vila ja ho ha fet aquest matí. Per primera vegada des del restabliment de la democràcia, el conseller de Salut no és un metge. Toni Comín, relleu de Boi Ruiz, gestionarà el 40% del pressupost de la Generalitat, en un departament molt afectat per les retallades. Vol revisar contractes amb l'empresa privada i reduir llistes d'espera d'especialistes. L'obsessió és donar-li tot el contingut social al procés a partir d'avui, perquè serà l'única manera de seduir la part dels catalans que avui es miren el procés amb recança. El nou conseller és fill d'Alfons Comín, un referent dels cristians d'esquerra, i està molt vinculat al maragallisme. Va ser diputat del PSC durant els dos tripartits, però va acabar abraçant el sobiranisme. Ara és un independent vinculat a Esquerra Republicana. Molt més continuista és el relleu a Ensenyament, on Meritxell Ruiz ha estat els últims anys al costat d'Irene Rigau. Era una de les seves directores generals i, per tant, coneix molt bé el món educatiu i els ajustos que ha patit. També membre de Convergència, haurà d'afrontar l'aplicació de la llei Wert, ara de futur incert, i la lluita contra el fracàs escolar. Ha sigut una sorpresa, però bueno. Home, fa molt de respecte, tot s'ha dit al començament. Però bueno, sí, home, fa il·lusió, no? Santi Vila és l'únic conseller que es manté al govern canviant de cartera. Passa de Territori a Cultura, on Ferran Mascarell li deixa plans de futur traçats, com el de museus o el de fotografia. Tindrà el repte de fer-se seu un sector molt castigat per la crisi, l'IVA del 21% i les retallades. Gratitud perquè sé que ha arribat amb una conselleria que ha fet molta feina i ben feta, que a més el teu segell personal ha estat imprescindible, ha estat fonamental. L'exalcalde de Figueres és el conseller del govern Mas, que a més va mantenir els ponts de diàleg amb Madrid. També ha qüestionat la via unilateral del procés sobiranista.